Ha caído uno. Sí, un instant. Jo no veig a ningú. Sí, en tinc un davant jo. Què? Va que tenim un tio darrere, Hi ha un altre tio dintre de la casa que acabo de tombar jo, el tio aquell, vale? Vale, el veig. Mort. El tens? Sí. Però déjame hacerlo. Remateu-lo. Ja està. Està mort. Ja està, vale, el tinc aquí davant. Vale. Falta un, El Ben. que hi ha aquí dintre el tenim mort. M'ha matat. Darrere, aquí, mira. Ah, tio. Joder. On està? Jo estoy a la casa. On estic jo mig morta. Darrere el tanque aquest vermell. Blau. Ja està. És good. Jo m'estic cobrint a mi mateix. Vehicle, espera't. Tireu-vos al terra. Quan passi el cotxe el fregim, vale? On està? Per on ve? Jo no el veig. Direcció sud-oest. Va, que se'ns tira a sobre. Un fora. Ràpid. Ah, fill de puta, m'ha tombat. Està darrere del cotxe. Sí, però... Mort. Vale. Un l'he mort. Aixecau-me un. Ràpid. Vaig corrent. Ràpid, que em fem molt de soroll. Queda un? No, estan tots morts,